destacar en aquest capítol que, com vam dir, el compromís del govern municipal era procedir tots els anys a una inversió superior als 4 milions d'euros i sabeu que enguany en el capítol 6 estem per damunt de 5 milions d'euros que si sumem a el que són transferències de capital, és a dir, diners que l'Ajuntament dona a particulars per a inversions, en aquest cas a el que són la rehabilitació de vivendes, estem parlant d'una quantitat d'inversió directa i indirecta superior a 6,2 milions d'euros. Això és possible, primer, per la capacitat d'inversió que té l'Ajuntament d'Ontinyent gràcies al sanejament que hem fet el govern de Jorge Rodríguez des de l'any 2011 i, en segon lloc, a les transferències de capital, és a dir, als diners que venen d'altres administracions públiques, en aquest cas de la Generalitat Valenciana i de la Diputació de València. Que, com sabeu, parlàvem de quantitats l'anterior legislatura, quan el PP governava encara en la Generalitat i la Diputació, de 300.000 euros aproximadament. Des de l'any 2016, en aquest cas, tenim 1,6 milions d'euros que venen de la Diputació i la Generalitat, l'any passat 2,5 milions d'euros, i en el 2017, vull dir, i per al pressupost de l'any 2018 vindran 2,6 milions d'euros de la Generalitat i de la Diputació que ens permeten afrontar totes les inversions. Dir que en l'àrea de territori i sostenibilitat es recullen les partides per a la neteja, per al manteniment de parcs i jardins, per al manteniment de les vies públiques, dels edificis municipals, per a la pavimentació asfàltica, per al manteniment de camins rurals, en definitiva per a tot el que és el dia a dia de l'Ajuntament i el manteniment dels nostres carrers i el funcionament de serveis públics municipals. I ara ja li dono la paraula a Jaime Peris, que ens explicarà més detingudament les inversions de l'any 2018. Efectivament, 6,2 milions d'euros és el reflexe d'una aposta per la promoció econòmica sense cap dubte importantíssima. Fer infraestructures és la millor aposta que pot fer una administració per la creació d'ocupació, que al final és l'emotiu d'aquest govern. En primer lloc, desgranaré un poc les inversions que al llarg del 2018 aquest Ajuntament pretén dur a terme. Destacar que en el 2017 el grau d'execució dels capítols 6 i 7, és a dir, inversions directes o transferències, ha sigut d'un percentatge enormement elevat i la intenció en el 2018 és complir en tots aquests compromisos i inversions que van a ser una realitat en cada un dels barris de la ciutat, com ara veureu. Inicialment estem parlant de al voltant d'un milió d'euros en Ontinyent participa, tant 600.000 euros en un caràcter plurianual en el que anem a fer realitat els projectes i es començar les actuacions de l'espai per a concerts, de la remodelació de la Glorieta i de l'actuació en Sant Antoni, que tirarà a caminar de forma participada durant aquest any 2018. I a més es veurà fet una realitat la coberta del CEIP Bonavista, que com sabeu ja s'han obert les ofertes de les empreses i està prontar l'adjudicació de la mateixa, per tant, durant el primer semestre del 2018 serà una realitat el que és la coberta del Bonavista, una inversió de 195.000 euros. I a més està prontar entrar la redacció del projecte de l'actuació en el que diem Riu Viu, que és el recuperar a un espai públic tota la zona verda de baix del Pont Nou, el conegut com a Pont de Paduana, de 220.000 euros, que una vegada tinguem les autoritzacions corresponents de la Confederació i de la Gent Urbanitzador, acometrem la inversió que també serà una realitat en aquest 2018. A més, sabeu que estava en licitació la reurbanització del carrer Pintor Segreies per un import de 402.070 euros que la pròxima setmana obrirem per veure l'empresa que pugui adjudicar-se i, per tant, a principi del 2018 començaran les obres també del carrer Pintor Segreies. Està en fase de redacció, en fase ja final de redacció, el projecte de la tercera fase de la vila, reurbanització, que bàsicament és el carrer Trinitat, des de la plaça Sant Pere Verona fins al seu acabament en el carrer Roses i tots els carrers adjacents de carrer Muralla, Cordellat i tots els carrers, el qual donarà ja una finalització a la inversió que tenia aquest govern, aquesta preocupació per la vila, que fins ara teníem
500.000 euros més els 350.000 d'aquest projecte, en més de 850.000 euros van actuar-se en tota la remodelació urbana del traçat de la vila. A més, en el 2018 volíem fer una realitat, una demanda dels veïns de l'associació i dels veïns del barri de Sant Josep, que és el canvi o millora d'enllumenat del carrer Martínez Baix des del tram de l'avenida Daniel Gil a l'avenida Albaida i de José Iranzo des del tram de Pintor Segreyes, de Pio XII als mateixos col·legis, al Col·legi Martínez Baix i Vicenç Gironès, que està pressupostat en 107.000 euros. També actuarem en el barri del Llombo, una reurbanització valorant 250.000 euros, possiblement en el carrer Rafael Juan Vidal, donant un nou bulevard d'eixida a la plaça de la Coronació. Com sabeu i com han comentat la setmana passada, del tema dels compromisos de reurbanització per el conveni ARRO en Conselleria i Ministeri, l'Ajuntament tenia que invertir en la zona ARRO i fruit d'això serà una primera fase de reurbanitzar el carrer Tomàs Baix, possiblement des de la plaça Sant Domingo fins a l'altura de la biblioteca. Junt en 150.000 euros que passaran al 2018 per finalitzar el que és la plaça de Sant Carles de davant de l'EPA, que la previsió és que a finals de gener estigui acabat. També és una demanda d'usuaris de crear un centre de respir, un centre d'atenció, un centre especialitzat a malalts d'Alzheimer en la zona de Sant Rafael, però qual l'Ajuntament es planteja l'adquisició d'una planta baixa i l'adequació de la mateixa perquè la gent pugui passar el dia o pugui fer activitats prop de centres especialitzats que estan en el barri de Sant Rafael, però tant el barri de Sant Rafael es veurà beneficiat de l'adquisició per part de l'Ajuntament d'una planta baixa i adequació que enguany l'hem ficat 125.000 euros i seran actuacions en caràcter plurianual. També com va comprometre l'alcalde, en aquest cas, i com és una demanda des dels diferents barris, fer accions d'àrees esportives en cada un dels barris, en pressupost de 200.000 euros, per actuacions tant en el barri Sant José com en el de Sant Rafael, com en el Llombo, perquè es pugui de manera propera practicar esport en els barris sense haver de desplaçar-se expressament al poliesportiu. També perquè ja va ser una realitat i com vosaltres sabeu la Generalitat ha pressupostat 500.000 euros per a una primera fase de rehabilitació del Museu Tèxtil, però prèviament a fer una primera fase de rehabilitació n'hi ha que enderrocar i l'Ajuntament invertirà 253.000 euros en els enderrocs de totes aquelles naus i immobles accessoris que no són necessaris en el projecte de rehabilitació del Museu Tèxtil. També, com sabeu, la Diputació ha aconseguit una subvenció de 100.000 euros que va ser incrementada en 50.000 euros per part de l'Ajuntament i farem una primera fase de rehabilitació de 150.000 euros del Pont Vell. També, com sabeu, hem adjudicat ja la millora energètica, el canvi de finestres del Col·legi Sei Bonavista, que ve també d'una subvenció de la Diputació. També s'ha adjudicat i, per tant, probablement es comença en gener i tindrà una durada d'aproximadament 6 mesos, la rehabilitació en 300.000 euros de la Casa de la Cultura, Casa de Santa Bàrbara, que sabeu que en l'últim semestre de l'any albergarà una col·lecció important de la Diputació, una col·lecció itinerant, i era necessària adequar-la i millorar-la perquè fer ús d'aquesta col·lecció, d'aquesta exposició, però a més perquè el seu ús fa falta que s'adeque a les noves tecnologies, sobretot. També n'hi haurà una inversió de 50.000 euros per adequar la sala de lectura a Sant Rafael. Sabeu que el Pla d'Eficiència Urbana, que és per a nosaltres molt important, perquè són aquelles actuacions xocotetes però necessàries, que a vegades no es veuen, però que fan la vida fàcil a les persones, tindrà entre tres una disposició de 75.000 euros en la pavimentació asfàltica, camins i vies públiques. També mantindrem la partida de 308.000 euros per adquisició de terrenys i enderrocs i adequació de terrenys, que sabeu que l'Ajuntament es gasta o invertís molts diners
en l'adequació de terrenys i adquisició de cases i en derrocs, sobretot en execucions subsidiàries. L'any passat estàvem parlant del voltant d'aixes quanties. Enguany, una vegada s'acabi l'actuació de la subvenció de l'IBACE en desembre, tirarem endavant aquest pla de millora de polígonos municipal i, per tant, va ser una realitat o va continuar sent una actuació de tots aquells que han demanat les ajudes, les actuacions en les seues fronts de fatxades o en les seues urbanitzacions de les illes que han demanat, i per això aquesta actuació serà una realitat al llarg del 2018. També passa el 2018 l'acabament de les obres del cementeri en 160.000 euros, després adquisicions de material per a biblioteques, 80.000 euros per a mobiliari urbà i xocs infantils, que com sabeu és una demanda dels usuaris. També sabeu que va ser una de les accions o de les inversions que va passar a les 10 primeres en l'on tinguem participa, per tant és una preocupació invertir en el mobiliari i xocs infantils. Acabarem les obres del punt TRAC, que has començat en el passeig de Benarrai, i per tant la inversió també passarà en 10.500 euros per al 2018. Part del pla d'eficiència urbana, com no és la inversió en aigua i clavegueram, necessari en l'actuació. Enguany sabeu que en Rafael s'ha invertit vora 300.000 euros i aquests 290.000 euros per al 2018 faran realitat aquelles actuacions que, junten en EGBAS o en necessitats que s'han detectat, puguen anar fent falta en els diferents barris. 14.000 euros per adquisicions i adequacions de contenedors, 150.000 per a equipament i aplicacions informàtiques. També anem a invertir 150.000 euros en l'adequació de 3 vivendes en usos socials, que són, com sabeu, aquelles que hem comentat diverses vegades, de Tomàs Baix, de Cantarà de Sant Vicent número 9 i carrer Trinità 22, que són vivendes que al llarg del 2017 han sigut municipalitzades, és a dir, han sigut transmitides a l'Ajuntament i anem adequades per a donar-li l'ús al que l'Ajuntament fa falta i és necessari. També l'Albergue Perú, que du uns anys d'obertura en una afluència important, va veure reflejat una inversió de 30.000 euros, sobretot per fer actuacions que no molesten als veïns i facin pacífica l'ús de l'albergue junt en la residència dels veïns que estan per allí. I a més, com sabeu, és un compromís, és fàcil que a principi del 2018 ves que en realitat l'escomençament de les obres de la rotonda o accés de Torrefiel per part de la Conselleria d'Habitatge, i l'Ajuntament es va comprometer a millorar l'accessibilitat en l'eliminació de les escales que n'hi ha una vegada passes la rampa que es manté d'accés al institut i al cementeri. A part d'aquestes inversions en territori, en el tema de serveis municipals, cal destacar en l'àrea de sostenibilitat, també escrita a territori, que una aposta decidida per fer realitat el pla pilot de gestió de residus verds que ha arrencat en el 2017, apostar per ell en el 2018 en una inversió de 84.000 euros, que com sabeu és el tema de la poda, el tema de reduir les emissions de CO2 i de manera consensuada i participada en les entitats i els col·lectius que més sensibles s'ha mostrat en esta demanda, i per tant s'ha dotat d'una partida de 84.000 euros per a que continuï al llarg del 2018. A més, sabeu que hi ha una problemàtica que sorgeix tots els anys, sobretot en el període estival, que és el tema del Pou Clar, i una aposta o una decisió que hem pres és augmentar la partida d'inversió en la gestió del Pou Clar en un 50%, passant de 17.500 euros a 25.000 euros per atendre millor totes aquelles incidències que van sorgir en el Pou Clar. És de destacar, per tant, que en la partida de sostenibilitat estem parlant d'un augment per al 2018 de 71,60%, quasi un 72% de sensibilitat en matèries mediambientals i sostenibilitat d'aquest govern. En el pla pilot de residus, com he dit, en les activitats pròpies de ponència, en la gestió del Pou Clar i la subvenció per a mobilitat sostenible, que són les bicis,
que enguany ja partirem d'una subvenció mínima de 10.000 euros fruit de la demanda i de la sensibilitat de la gent en aquest tipus d'ajudes. I a més, un reconeixement a una llavor important que es fa en el mes d'estiu, que és el dels voluntaris del foc. S'ha ficat una partida per a lloguer de vehicles de 4.000 euros per a que puguem fer més accessible la mobilitat per al terme municipal, perquè és una manera de reconèixer la llavor important que fan en els mesos estiuencs. Per tant, com he dit, quasi un 72% d'augment en l'àrea de sostenibilitat. Tot això, com heu vist, és una política transversal, participada, inversions en tots els barris, inversions que venen a donar resposta a demandes d'entitats, de veïns, de col·lectius que al llarg de 2010 ens han anat demandant actuacions concretes que venen reflejades en noms i cognoms en aquest capítol 6, en aquestes inversions i en aquestes àrees de l'àrea de territori. Per tant, al llarg de l'any anirem comentant-vos com van tots els projectes.